Hi ha tanta gent, hi ha tanta vida, hi ha tants valents amb tantes ferides, hi ha ganes d'una llar, hi ha ganes d'un futur, hi ha el record d'aquell infant jugant. Hi ha 1000 motius per donar vida, hi ha 1000 raons per obrir portes, hi ha gent que t'estima, hi ha gent que et cuida, hi ha una clau que canvia vides. Hi ha 1000 raons per tornar, per estimar, hi ha 1000 motius per no oblidar la terra que ens ha donat vida, la targa que ens ha vist créixer. Hi ha tants panys que pots obrir, hi ha tantes claus per obrir panys, hi ha una clau que canvia vides.